Bona vesprada a totes i a tots des de les xarxes socials de l'Ajuntament d'Aielo de Malferit. I com no, benvingudes i benvinguts a esta tertúlia intergeneracional que té per objectiu posar de manifest com ha anat evolucionant el rol de la dona al llarg dels darrers anys. Abans de res, esta activitat forma part del mes de març, de la programació del mes de març, que li han posat per títol Mes de la Igualtat, i res, simplement des de l'Ajuntament volem reivindicar els drets de les dones i avançar cap a un futur més igualitari. En esta tertúlia avui ens acompanyen quatre dones d'Aielo, quatre veïnes que formen part de les distintes generacions i que ara us passem a presentar. Amparo Tortosa Esparza va néixer l'any 44 i va ser la primera auxiliar d'ajuda a domicili en l'Ajuntament d'Aielo allà per l'any 1988. També ens acompanya i participa de la tertúlia Nieves Horta Mira. Nieves és de l'any 73, de 1973, és metgessa, cap de microbiologia de l'Hospital Francesc Borja de Gandia. També tenim a Ruth Rebollo Morales, ella és de l'any 78, és professora de cicles formatius de serveis a la comunitat en el CIF de la Costera, de Xàtiva. Després té una llarga trajectòria en l'àmbit de l'associacionisme i de l'animació sociocultural. I també us parlarà un poquet de la part de benestar social durant el tema que ens ocupa. També tenim a Marina Serrano, ella és de l'any 95 i ella és professora de filosofia en Oriola. Bé, durant aquest col·loqui anem a abordar tres temàtiques diferents. Una és l'ensenyança, l'altra és la conciliació i l'altra és l'accés al món laboral. I per últim donarem una ullada al futur i ens direu un poc els vostres pronòstics per veure què ens depara aquesta tertúlia també. Abans de res, anem a donar pas a un vídeo. Un vídeo que hem preparat amb imatges de la biblioteca, del fons de la biblioteca, i són imatges de les dones al llarg de la història d'ahir. I res, anem a donar pas a aquest vídeo. Marco, els teus enemics. Ets la...
una forta tempesta d'abril. El sol que esclata les flors, un oasi a mar pels teus enemics. L'espurna que brilla la nit. Voleu comentar alguna coseta del vídeo que hem vist? O passem... Què vos ha semblat significatiu? Jo tinc un gust de por. La vestimenta, jo crec que la vestimenta, no? El com ha canviat l'identificar a la dona, on hi ha moltes fotos, no? En davantal, no? Fent les coses de casa, organitzant el menjar, no? Això és molt significatiu d'una època, no? I d'un estereotip de dona que també... Que ara no se dona de la mateixa manera, no? Tal volta el tipus de treballs que es manifesten al llarg de les imatges... Mm. Vale. Pues si vos pareix... I que igual les activitats lúdiques que tenien eren, pues això, acabaven el treball i si s'acabava la temporada, pues feien un dinar, feien... I això eren igual les activitats lúdiques de les que participaven, tampoc ja va molt més. Val, pues anem ja a començar en la tertúlia. En primer lloc, abordarem el tema referent a l'ensenyament. Val? A dia d'avui hi ha un ventall de modalitats formatives que és molt ampli i l'accés a l'educació s'ha convertit en un dret universal, però no sempre ha estat així. Amparo, conta'ns quines dificultats o quins inconvenients vareu viure respecte de l'accés a l'ensenyament. A veure, l'accés a l'ensenyança, jo... Si havia, no tenia dificultats, simplement que els xiquets ja anàvem a una escola, a una aula, els xiquetes a una altra, i érem xiquetes i teníem pues, els poques llibres que teníem entonces, en un, tres llibres passàvem tot el curs, en una escola on no havia llum, no havia estufes, no havia res, entonces jo tenia una mestra que no tenia casa, i entonces es quedava en l'aula a corregir i a tot mentre havia llum, quan s'acabava feia de nit, pues, a casa. La mestra està, em va agarrar a mi un poquet de carinyo perquè jo soc bona xica i jo el que feia és que m'eixia a les 5, m'eixia en tots els xiquets, m'amagava i quan se n'anaven tots els xiquets i els xiquets jo me'n tornava i em quedava la mestra hasta que la mestra estava, mentre la mestra estava allí. M'encantava anar a escola. M'encantava anar a llegir, a escriure i tot, però la labor que fem entonces per la vespre, teníem que fer la labor, això ja no m'agradava. Tots feu labor? Els xics no ho sé. Les xiques sí. I entonces jo, pues, per dos vegades que me'n recorde, vaig fer cugina, no vaig anar a escola, perquè jo no volia cosir, jo no volia. I això, tot el que era llegir, escriure, pues sí, tot això m'agradava molt. I... però la cosa de cosir no m'agradava. També vos vull contar l'anècdota que estava contant-nos, que ma mare era una dona que va néixer en el 1900 i quan sa mare es va enterar que estaven ensenyant-la a llegir, va muntar un pollo de Maria Santíssima i ja no va deixar anar a la xiqueta a la casa on estava de criaeta. Però aquella dona li havia ensenyat les lletres, ma mare les va lligar i es va ensenyar a llegir. Entonces era una dona que sabia llegir. A casa ma mare feia de tot, érem 8, i ma mare feia exercicis com feien antes i feia lo de casa i ja tenia 8 persones que érem, però en tocar diumenge de vesprà ma mare s'assentava a llegir. Això era... Entonces allí tot, llevat d'una germana que li va pillar el temps de la guerra i ja no es va ensenyar, els demés se va ensenyar tots a llegir. I això és el que puc contar de la meva experiència, que m'agradava, que em van deixar la mestra com això, anar uns mesos més a escola. Perquè i les dones... Fins quants anys anàveu a escola? Entonces anàvem fins als 10. I entonces als 10 anys en tenies que eixir precís.
ma mare li va plorar a la mestra i la mestra em va deixar anar uns quants mesos, però jo recordo que me n'anava a escola i les dones em diuen «Encara vas a escola, grandota?» I totes les meves companyeretes que havien anat amb mi ja no anaven. O sigui que... Eres una xiqueta de 10 anys. Se'n van eixir als 10 anys i jo en tenia pues, un poc més de 11, uns quants mesos més. I això, molt bé, em va agradar molt. I tinc que dir que jo, a pesar del temps que jo vaig viure, que era, pues, a veure, us vam néixer en el 44, pràcticament encara quedava de postguerra, faltaven moltes coses, però jo era xicoteta i no ho notava. I jo, deguda que sóc la més xicoteta, pues jo vaig tindre una infància relativament feliç, perquè jo si feia algo, lo que si algo no, ma mare no volia, sempre tenia algun germà o germana que, deixa la xiqueta. I això, i vaig tindre, pues, això el que puc contar de la... Ah, espereu-se, que no ho ha contat. I quan em vaig posar a treballar, van dir, pues, als 11 anys vés a treballar i per la nit a l'escola, una espècie d'escola d'adults que la portaven els flares d'on tenien. I jo me'n vaig anar a l'escola. No vaig dir res a ningú, vaig agarrar els llibres que tenia i me'n vaig anar al patronato. I quan va entrar el flare, diu, xiqueta, tu així no pots vindre. I dic, no, diu, no, això és per la gent que va a treballar. I jo dic, és que jo vaig a treballar. Diu, pues tu no pots vindre, vés-te'n a casa i quan tingues 14 anys, tornes. I jo me vaig anar a casa, però el sendemà vaig tornar. I si em pillava el flare, m'enviava a casa, i si no, doncs n'estava. I es va cansar antes ell. Es va cansar antes ell que jo. Doncs pues això. Molt bé. Mires. Bueno, pues jo, encara que n'hi ha anys entre Amparo i jo, fija't que jo també vaig començar en un col·le i eren tots xiquetes. Era un col·le de monxetes i eren tots xiques. Sí que és de veres que els últims anys jo vaig fer ahir preescolar i EGB i els últims anys ja van començar a introduir les classes mixtes, però a mi no em va arribar perquè ja estava finalitzant. Extraescolars en un principi no n'hi haven i quasi al final també es van introduir les extraescolars que van aplegar al col·le de xiquetes, era voleibol i ballet, no van arribar unes altres. I bueno, pues lo que, quan no coneixes una altra cosa o estàs en aquest ambient, pues ho veus normal, no? Però sí que és de veres que després ja el pas a l'institut pues, ja era una altra història, hi ha xics i xiques junts. En aquests moments la FP no feia molt de temps tampoc que existia i uns pocs que acabaven octaus se n'anaven a formació professional, sí. I els altres continuaven després de l'EGB en el BUP i el COU. I bueno, era una època que estudiava moltíssima gent. I bueno, d'ahí ja vas acabar, anaves elegint la teua opció en el COU d'orientació, ciències o lletres. Estava tot molt, molt compartimentat, molt senzillet. Ara la veritat és que n'hi ha una oferta tremenda, però entonces... I bueno, pues, jo vaig elegir ciències mixtes orientada a la medicina, que era el que m'agradava. Vaig tindre que optar a la facultat, havien números clausos també, era de les poques que tenien números clausos, va arribar la nota, vaig poder entrar i bueno, és una carrera llarga però que, bueno, que és molt vocacional i no sé, no anota jo així mai una diferenciació. Sí que és de veres que les dones en medicina, per exemple, eren un 75%. Vull dir, en moltes èpoques de la, o en molts puestos on he anat jo treballant o estudiant han sigut majoria dones. En medicina? En medicina, pues la meva classe no sé si érem uns 80 i dels 80 pues 65 o 70 seríem per ahí, no? No sé el percentatge, però 65 o 70% seríem dones. En el moment en què jo vaig fer medicina. I ja n'hi havia també números clausos. Va haver una altra època en la que accedia tot moltíssima gent i entonces ahí pues, no ho sé, és igual. Per tradició, igual n'hi havia més homes, però en la meva època ja n'hi havia una... I, de fet, ara mateix en l'àrea de la Safor treballem 378 dones, que suposem el 78% del personal sanitari, les dones. Jo, pues, jo vaig néixer en el 78, aleshores ja n'hi havia moltes llibertats i moltes estructures, no?
pues que jo quan vaig anar a l'escola, jo vaig vindre a l'escola de Yalo, i a l'escola de Yalo l'únic que quedava no mixte era les escoles velles, que n'hi havien niños i niñas, però utilitzàvem les classes indistintament. Aleshores era parvulari, després vaig fer tota la GB així, a Yalo, i la veritat és que quan jo canvié en el 92, és quan me'n passé a un institut també públic, en Albaida, a l'IES Eirelles, aleshores també les classes eren mixtes, n'hi havíem més xiques que xics, però no es notava tanta la diferència. Però quan passi a la universitat, que també he de dir que jo li ho he posat molt fàcil al sistema, no? Perquè he triat sempre professions molt feminitzades i els estudis pues, majoritàriament eren xiques, no? Les meves companyes. En la universitat sí que vaig notar el canvi. Sí, perquè Magisteri d'Educació Infantil, pues, imagineu-se, tot eren xiques i els dos únics xics que venien amb nosaltres eren parelles de dos xiques que volien que n'hi haguera alguna figura que fora el director o la directora de la seva escola infantil, perquè en aquell entonces va ser quan va canviar la llei d'educació i exigien que les escoletes infantils foren dirigides per un diplomat universitari. I aleshores els dos únics xics que venien amb nosaltres a classe era per a ocupar un càrrec de direcció. I les altres companyes i jo el que volíem era exercir i ja està, no? No pensàvem en si era un càrrec o no un càrrec. I després, crec que era en el 99, ja vaig passar a Educació Social i em va passar exactament el mateix. Eren dos xics a classe. Aleshores, és un poc com que alguna vegada, a lo millor, sí que hem notat que als xics no els ha fet falta tindre la qualitat de treball que nosaltres fèiem, no? És com que nosaltres teníem que esforçar-se més i tu dius, però si qui m'està avaluant és una dona o és un home, dona igual. Però sí que veiem xocotetes diferències de... És que ho tinga més fàcil a l'hora d'exposar, no? En els exàmens això és molt objectiu, és com quan vas a una oposició, no? En lo públic igual no existeixen tant les bretxes que n'hi ha vers a l'empresa privada. Però sí, quan exposes, quan estàs i t'estan avaluant i n'hi ha un fil de subjectivitat, ahí sí que ho hem notat de vegades, no? Era un comentari comú entre nosaltres. Però és curiós, no? Que els que tenien que optar a llocs a càrrecs, fóreu dones, fóreu homes, quan la immensa majoria d'educació infantil, és que n'hi ha estudis molt feminitzats. Jo, els meus estudis en la universitat, doncs això érem dos xics. Clar. Tota la promoció. I en primària eren majoritàriament xics? En educació física i en primària eren majoritàriament xics. Educació especial, aleshores n'hi ha més especialitats, no? I a més va ser un canvi, aquest any que jo vaig entrar va ser un canvi. Aleshores era valencià, ciències naturals, ciències socials, i ahir ja van començar les especialitats en el 95, 96, per ahir. I sí que es notava molt. O sigui, és que educació infantil i després de música era més mixte. Era un 50-50, podria dir. Educació física més... Més xics. Xics, sí, més xics. I com les troncals les fèiem junts, era com que tu miraves a un xic i en seguida dius, vale, este, normalment també per el xandall, no? Però dius, vale, és d'educació física, claro. Mira, i aquest xic, oi, aquest té pinta de músic, no? Però en seguida els teníem molt localitzats, perquè en infantil és que érem tot dones. Clar. En el meu cas és molt curiós el canvi brusc entre en Perín i en la meva generació, totalment, perquè l'accés a l'educació s'assembla molt, òbviament, a la generació de Ruth, no? És fàcil accedir a l'educació, és obligatori fins als 16 anys. I el que estàvem dient sobre el tema del universitari sí que impacta més, no? Com depenent de la carrera, de la formació, la majoria són més homes o més dones, depenent de si la carrera està relacionada en les cures, al final, perquè és qüestió de com des de menudes o des de tota la vida, per dir-ho d'alguna manera, s'ha relacionat molt les cures a la dona, com per exemple en medicina, en infermeria, en educació primària, però conforme vas pujant l'ONS en el sentit de l'educació, arriba un punt
en el que en la universitat, els professors de la universitat, els catedràtics, ja no funciona igual. Els que treballen com a catedràtics majoritàriament són homes, sobretot en carreres més antigues, no? Més com en el meu cas, filosofia, la major part eren homes. I a més, també està el tema, jo sí que notava la diferència entre els xics i les xiques a l'hora de la intervenció en la classe. Com des de menuts no ens passava això. Des de menuts, igual que els xics, que les xiques, parlàvem a classe de la mateixa manera, interveníem, intentàvem, debatíem igual. En allà, la formació que jo vaig tindre va ser la ESO. I després vaig passar a l'Albaida. I en l'Albaida era igual, amb dos sexes intervenien igual, vull dir, els dos gèneres intervenien igual a classe. Una vegada ja vam passar a la universitat, conforme anàvem pujant, les meves companyes també es van donar compte de que era més incòmode intervenir. L'espai estava més obert o estava més acceptat per a la intervenció de la veu masculina que no la femenina. No sé si seria perquè la meva carrera és una carrera que filosofia sempre s'entén com a algo més masculí, per dir-ho d'alguna manera. Però ens passava això, que arribava un moment en el que era incòmode intervindre a classe, que jo deia una cosa, el meu company deia exactament el mateix i la valoració que se li donava no era la mateixa. Se li donava més valoració al que deia el meu company per si, perquè també estem educades a tindre com més inseguretats també a l'hora d'exposar-nos per al públic. En certa manera ens sentim més vistes o més vigilades o més mirades. Vols dir que seguim arrastrant encara aquesta diferència entre homes i dones, no? que a lo millor un poc ens hem criat en aquesta educació, tot i ser més joves? Sí, és totalment cultural, ha de ser totalment cultural. Naturalment i fisiològicament és impossible que aquestes coses es donen de per si i que siga casualitat en tantes carreres em pareix impossible també. I m'interessaria també saber el tema amb Parín, com veia ella, el tema de l'accés a la universitat i a les formacions més superiors. Accés a la universitat. Clar, en les dones. A la meva època, les xiques impensable. Damunt, en on tenien... A mi després, en el mateix patronato, en un examen que em va fer la mestra i tot això, entonces tren el certificat, bueno, em va proposar començar batxiller. I no, impensable. Jo ni siquiera ho vaig dir en casa. Tenies que anar a l'institut a Xàtiva. Una xica, com se'n va aixativar a l'institut? Impensable. De fet, moltes cases d'on tenien, els xics tenen carrera, les xiques no. Les xiques no podien. No podien. A veure, no hi havia institut, no estava a l'institut. Tenies que anar a aixativar. Entonces, impossible. M'haverà agradat, clar que m'haverà agradat. Clar. Però ni siquiera ho vaig comentar en casa, vaig dir, això és impossible. Impensable. Creus que si hagués sigut xic sí que ho hagués pogut comentar? Com? Que si hagués sigut xic. Si hagués sigut xic pot ser que tampoc. En ma casa, ben xicotets, tots han anat a treballar, en ma casa feia falta el jornal. És que econòmicament I econòmicament tampoc es podia, no. Era... A més, a veure, jo soc la més xicoteta, i jo tenia que seguir igual que tots. Ja. Si tots no estudien, l'última tampoc estudia. Entonces hi havia també molt això. Si el major no podia estudiar, el de darrere, aunque tinguera cap, no havia d'estudiar. Això estava molt arraigat també entonces. Sí. Bueno, podeu aprofitar per intervindre i comentar coses de lo que heu parlat. És el moment, estem en educació. El que ha dit Marina respecte als catedràtics, que inclús en les carreres on majoritàriament són les persones que estudien són les dones, els catedràtics, la majoria són homes. Sí. És curiós. És curiós, sí. Clar, i també jo crec que em parla de l'educació formal, no? Però quan parlem de l'educació no formal o parlem de l'educació que hem rebut cada una en la nostra casa,
La veritat és que, o de la mateixa societat, no? El que vegem en els mitjans de comunicació, no? Se mos han enfocat també, que Marina ho ha dit abans, no? A les dones se mos han enfocat més a cuidar, no? De xicotet. És molt raro veure, per almenys en la meva època, les xiques sí que jugàvem a cuidar a nines sí. I anàvem en un carret, però tu no veies a un xiquet en un carret. No. Però quan som majors, una dona es tira del carret, però és que el pare de la criatura també es tira del carret. Sí. No? I aleshores és un poc com que també aquesta educació que hem anat rebent i que continuem arrastrant, estan enfocant-nos també, jo crec que a una sèrie de... o a les professions, o inclús a patrons que, doncs mira, en Farina en la seva època ella sí que volia estudiar i bueno, doncs també no va tindre aquesta oportunitat, no? Però ara, a lo millor sí que tenim l'oportunitat, però també l'educació que estem rebent i sobretot jo crec que les xarxes, els mitjans de comunicació, no? Perpetuen molts rols de gènere que hauríem de trencar. De tota manera, en on tenien els xics, sí, que anaven ja en diverses acadèmies i els xics anaven a les acadèmies i allí es treien el batxiller. Però, claro, l'acadèmia valia diners. I en ma casa no es podien pagar aquests diners. Teníeu que lluitar contra dos factors. Claro. És que eren temps molt difícils. En ma casa érem 8 persones i mon pare era un treballadoret del camp que no tenia totes les dies jornal i en la casa era menjar, no mos en faltava, però diners tampoc en tenia. Claro, és que era una doble opressió, no? La de ser pobra i la de ser dona. Clar, clar. Claro, que en l'època de Nieves, en la meva, en la de Marina, les condicions socials clar, i econòmiques clar. Eren totalment distintes, no? Clar, I això fa molt. Tenim les beques, en certa manera, encara que ens arriben tard, moltes famílies sí que poden aguantar fins que vinga la beca. Va, si vos pareix, passem al segon tema. I, bueno, independentment de la formació rebuda, és el moment de parlar de l'accés al món laboral. Val? És evident que les dones han tingut i tenen dificultats per accedir al món laboral, val? Que continuem veient que hi ha feines feminitzades, com hem vist, i masculinitzades, i que hi ha un menor nombre de dones en llocs de responsabilitat, que existeix la bretxa salarial i també el sostre de cristall. Totes vosaltres heu pogut accedir al món laboral, val? Cadascun dels diferents àmbits, i res, conteu-nos, comencem per Amparin, comenteu-nos com ha sigut el vostre accés al món laboral, bueno, i la vostra andadura. Jo vaig accedir al món laboral als 11 anys. Tenia 11 anys, vaig entrar a treballar en una fàbrica de sabates que havia no en tenien. La fàbrica estava, tots coneixeu on està, en el carrer Major, la sabateria Estivals. Allí dins, on hi ha un pàrquing gran, sí. Doncs allí hi havia tres fàbriques. I en una d'aquestes fàbriques estava la fàbrica de sabates i jo treballava allí. Entonces, com l'amo, els amos, tenien contacte en els de l'ascens o ajuntament o qui fora, quan venien els inspectors de treball, avisaven a la fàbrica i les xiquetes, que érem 4 o 5 o 6 xiquetes, per una porteta que havia darrere, se'n eixien i se'n anàvem al riu. Si era ja les 12 o 12 i pico, d'allí l'encarregat mos dia marxar-vos a casa i d'allí anàvem a casa. Doncs amagàvem això. Això era, claro, teníem 11 anys. Després vaig entrar a treballar a una fàbrica textil i en tenia 13. I cada 2 per 3 venia l'encarregat, el que m'ho dia molt bé, m'ho dia molt bé i així jo no contava mentires, perquè em dia, Amparin, ja tens 14 anys? No. I quan es fas? Pronte. I en acabava de fer 13. ¿Vale? I allí pues, vaig estar treballant i el que us volia dir, no cobràvem el mateix, eh? Els xiques i els xics no cobràvem el mateix. Vaig estar treballant allí fins als 17-18, me'n vaig passar a Revert, a una altra fàbrica més gran, on la majoria eren dones, suposa que perquè cobraven menys, perquè feien la mateixa feina que els homes i cobraven menys, i allí vaig estar treballant fins que em vaig casar. Després, doncs ja ho sabeu, vaig estar treballant així molts anys en l'ajuda a domicili i això va ser la feina de la meva vida. Això va ser perquè és que vaig treballar tan a gust de matí en tota la gent. Ja va aquí molts dies perquè al principi no comprenia la gent, no comprenia que poguérem anar a una casa a ajudar. De fet,
quan baixàvem, una cabassa que baixàvem al fondo, baixàvem Conxa Cairols i jo, coneixeu a Conxa, i sentíem que de la persiana dient, mira, ja baixa la Guàrdia Civil. Bueno, bé, vam tindre que suportar molt, molt, però de tota manera... O mira, ja baixen els llavaculs. Bueno, això era lo menos. Jo sempre dia, lo menos important és agarrar una persona i llevar-li el cul. Perquè problemes n'hi havien més gordos i més gordos i més gordos. M'enteniu? I després per la vesprà, pues no més tens que dir res, Marina. El tallereig, allò va funcionar, però allò era l'alegria, Marina, Raquel. Mig poble de gent jove han passat per mi en aquest tallereig i jo em sent molt, molt orgullosa i emocionada quan es veig pel carrer i em saluden o m'abracen o n'hi ha xiqueta que m'ha dit «Emparin, dis-ho l'Ajuntament i que mos tornen a fer tallereig pels majors». M'ho han dit moltes voltes. «Pues aneu vosaltres, parleu amb el senyor alcalde». O sigui, que jo encara ho parlo i encara m'emociono dels anys que van ser quasi 18 anys, estàvem comptant, no? I tots els anys s'ho passàvem molt bé i jo vaig treballar molt, molt a gust. A veure, en la faena, molt a gust, perquè la faena de matí que entraves a voltes i ves a una persona que estava allí tan al llit, que no podia parlar ja, que ja no parlava, ni es podia manejar. I quan jo entrava, els ullets, es notava jo l'alegria que tenien de veure'm, això a mi m'omplia moltíssim, moltíssim. I ja dic, vaig treballar damunt, doncs la gent que jo he treballat a l'Ajuntament era tot gent jove, tot gent jove. No m'han tractat mai com una treballadora, m'han tractat sempre com una companya, sempre. I bueno, ja han comptat de mi sempre per tot. I bueno, doncs això, molt bé. A veure, ja està. Bueno, perquè si m'enrotlla, has vist, m'ha portat bé. Emparin, i com se te presenta l'oportunitat d'accedir, per exemple, a l'ajuda a domicili? Com se presenta l'oportunitat? Doncs pues antes ho ha dit. A mi, a nosaltres, mos envien una citació de l'Ajuntament. Primera Conxa, i Conxa em diu, tinc una citació de l'Ajuntament. Diu, però jo penso que no vaig. No, tens una citació de l'Ajuntament, tens que anar. Bueno, bé, total, això és a casa d'ella, i quan vaig a casa me la veig jo també, la citació. Total, que venim així, mos reunixen. Això també està bo, que vos ho conté. Entre tots seríem, no sé, 7 o 8 dones, no sé. Ens proposen ajudar a la gent, que jo dic, ah, sí, la gent així no necessita ajuda. I em diuen, Emparin, tu no ho saps? Era l'època que en el forn del vidre vam fer tant de mal que la gent no cobrava i sí que ni sí que feia, sí que hi havia gent necessitar. Bueno, ens presenten, ens proposen això i ens diuen, és voluntari, no teniu que cobrar. És perquè la gent necessita, si voleu. I jo dic, mira, tinc xiquets criats, doncs pues bé, jo dic que sí. I vaig estar jo treballant, doncs, pues, un any, d'acord, un any, fins que va vindre l'Helena, va vindre la treballadora social, entonces havia de fer, m'havien de fer un contracte, clar, i ja era en sèrio, eh? Ja era una faena, ja era en sèrio. Jo no volia, jo dic, ah, jo no em clavé ahí, això és molt de compromís, això... I em diu Helena, mira, em va dir, hi ha un xiquet que si no es girem cara d'ell es mor. Un xiquet que està desnutrit, sa mare no l'alimenta, ni li dona medicació i tenim que anar i anar cara d'ells. I jo ja em va dir que hi havia un xiquet i ja no vaig poder dir que no. Vale, pues bé, pues aniré. I entonces em poso a treballar, però no supergau. Vaig estar un mes treballant sense dir-li al meu home. El meu home no sabia. Tenia por de dir-li. Perquè, a veure, és una cosa desconeguda. Eh? Jo estic en un poble foraster i no saps, quan entres a una casa, no saps el que vas a trobar-te. De fet, m'ha trobat en casos fortos. El que passa és que jo ja estava curtida, saps? I m'ha trobat casos forts, però ho hem tirat davant. I entonces jo tenia una por que per què. I ja quan vaig començar a treballar i vaig veure que no era tant la muralla que jo m'havia fet, doncs ja li vaig dir al meu home i el meu home, ah, doncs bé. Doncs. Ah, perquè li vaig dir, i cobraré jornal. Ah, vale, vale. Que això també és molt important. Influïa.
Bueno, si vos pareix, li donem pas a Nieves, perquè anem un poquet justitats de temps. Vale, pues, no, en el meu cas, jo he treballat sempre en la sanitat pública. El com vas accedint als puestos de treball sempre és per exàmens i coses, o per bolsa de treball, no? Entonces, acabaves la carrera, te presentaves al MIR i això te donava opció a continuar especialitzant-te en una rama de la medicina que tu considerares que era la que t'agradava. Jo vaig elegir microbiologia i vaig començar en l'Hospital Clínic, la residència, durant 4 anys. I això és la primera vegada que tens el pas ese al món laboral des de la formació. I ja quan acabes, pues, bueno, el que fas és apuntar-te a les bolses de treball i creuar els dits per a que el criden i poder anar a fer punts. I al principi és dur, els primers 3 anys pues, no vaig aconseguir treballar en un contracte seguit, sols treballaves a l'estiu, les vacances, però bueno, quan ja aconseguis aquests punts que te fan falta, pues, ja tens la possibilitat d'agarrar un trasllat o una baixa i tal, i bueno, pues, és la forma d'accedir i com vaig començar. He treballat en l'Hospital Clínic, he treballat en l'Hospital General, he treballat en Xàtiva, he treballat en Gandia, me'n vaig anar de Gandia, he tornat, vull dir que és un trasiego, en la Ribera també vaig estar un any, és un trasiego, però bueno, és, lo que, és la forma d'accedir al món laboral i és per igual per a tots, no? I després ja una volta estàvem ja en Gandia, pues van iniciar les oposicions, preparar oposicions i bueno, pues vaig tindre sort, vaig treure la plaça i això ja te dona una tranquil·litat tremenda perquè ja saps que tens un puesto ahí i esa sensació d'anar sempre de bueno, ara tinc el contracte, s'acaba així, a veure si és en un altre puesto, pues esa inseguretat laboral pues, passa a desaparèixer, no? Claro. Jo no sé si es pot dir això, però jo vaig començar en economia submergida. No sé, ja sap les repercussions que pot tindre. No, ara sí, ha passat, ja ha passat. Ja ha prescrit, no? Vale, com ja fa més de 5 anys. Pues jo comencé, pues jo crec que com quasi totes les que han començat així en este poble que tenien la meva edat, algunes anaven a doblar llençols, no? I jo el que passa és que anava a tallar fils dels estotxos, no? per a que després en la fàbrica els acabaren de muntar. Vaig tindre aquesta feina en el cartró, també, en almacens, per això que n'hi havien en el poble, després de cambrera, vull dir, clar, jo vaig accedir al món laboral, però no vaig veure un contrat, no? Fins al 98, que vaig començar en l'Ajuntament d'Aielo, en el tema d'oci i temps lliure, no? En campaments, en escoles d'estiu i tal. I a partir d'ahí ja un poc comences a estudiar, te professionalitzes, tens un títol i un poc la trajectòria ha sigut com Nieves, no? Jo sempre he tingut la sort de poder accedir en un moment en què la vida laboral no era tan difícil, no? Perquè entenc que a lo millor Marina s'ho ha trobat un poc diferent, no? Perquè jo tenia, en aquell entonces n'hi havia molta oferta, no? Aleshores, també jo vaig començar a treballar en l'Ajuntament, també de tècnic de joventut, i després ja me'n vaig anar a serveis socials. En serveis socials sí que el sector és molt feminitzat, no és igual com en l'Ajuntament. Jo en l'Ajuntament d'Aielo treballava igual en homes que en dones, no? N'hi ha un mercat, no? N'hi ha la gent del carrer, majoritàriament els homes se dediquen a jardineria, manteniment d'edificis, i les dones, no? A neteja, no? I són de les feines més importants perquè estem així en este saló, no? Perquè algú ha vingut i l'ha netejat o ha posat els micros o tal. Però les que es veuen realment després són els càrrecs, no? O els càrrecs de tècnics, no? Les cares venen i te veuen a tu, no? De treballar a social, a Dani com a tècnic. Aleshores, un poc de vegades, quan estem en un lloc de treball, no? Pues, clar, quan ens miren, en serveis socials ens miren d'una altra manera, no? També és un treball molt feminitzat i jo estava de tècnic de menors en un centre d'acollida. Centre d'acollida en menors en moltes dificultats i sent dona, ocupant-se d'ells, hi havia certes coses que estaven molt bé, que tu t'ocupares d'ells, però quan es tractava de disciplina t'havies d'imposar molt més que els dos únics companys de 14 persones que eren en l'equip, sols teníem 2 xics, cada un en un turno, i clar,
no era el mateix quan ho dia jo que quan dia un altre, no? Aleshores t'has d'imposar i potser te fas un caràcter un poquet més agret del que a tu t'agradaria, no? I mostres aquesta part més agra, no? En aquest sentit. Després ja quan vaig passar a educació sí que seria ja com la mateixa trajectòria que Nieves. Oposicions, oposicions i oposicions i manejar-te d'un institut a un altre. I sí que he caigut, també perquè ho he triat jo, no? En donar classe, torne a travolta a cicles feminitzats. Pues, dono classe en el Tècnic Superior d'Infantil, quasi tot són dones el que qui vol fer aquests estudis. En integració social ja n'hi ha més mescla. En promoció d'igualtat de gènere actualment són tot xiques, no tenim cap xic, per exemple. Animació sociocultural, el mateix. Enguany en primer encara tenim algun xic, però en segon no tenim cap de xic. Aleshores, pues, són cicles, pues, això, atenció a la dependència, no? Són cicles que estan encarats a cuidar dels demés, no? I a educar els demés. Entonces, són molt feminitzats. I és una pena perquè, com deia abans Marina, des de Xocoteix mos marquen, no? Els joguets que mos plantegen, no? Els mitjans de comunicació, que si els juguetes en el passillo rosa o en el passillo azul te limiten de vegades, no? Quan eres menut, o que no hagis tingut l'oportunitat de jugar en certs joguets, que sí que hi ha una part del teu hemisferi que sí que estàs treballant, no? Quan estem parlant del pensament lògic matemàtic, quan eixes carreres que estan més enfocades a arquitectura, no? A coses més tècniques, no? Clar, si no mos han deixat jugar en altres joguets que no siguin nines, perquè no és que te diguin no agarres la nina, però t'estan dient, ai, que bonica estàs ahí en la nina, i com la cuides, i com no sé què. Això a un xic no l'ho solen dir, no? I a nosaltres sí que ens ho diuen, no? Doncs, per reforç positiu, hem tirat també per a dedicar-se, no?, a jugar en uns joguets que probablement, si no mos haurem donat aquests reforços positius, igual no haurem jugat, no? I igual, pues, ja haurà sigut una altra cosa, no?, que no docent. I que estic molt orgullosa, eh? I estic super, super contenta de ser docent, però igual m'ha marcat també això. Bueno, la meva experiència laboral és molt més curta que la de la resta, òbviament. I, al igual que Reu, també vaig començar un poc en economia submergida. Però, bueno, en realitat jo, igual que totes les famílies, que, o en general, no totes, però sí la majoria de famílies que per a poder estudiar necessita beques, en un moment o un altre has de tocar el treball, has de treballar mentre estàs estudiant. I no res, jo em vaig tindre que posar a treballar en el Telepizza. També vaig estar tocant hostaleria, i ahir en hostaleria és quan també formes també un caràcter més fort, no? I t'has de fer escoltar un poc més perquè la gent que va i la gent a la que estàs servint, hi ha de tot i més si és de nit, en barres, servint copes i tot això, sempre hi ha gent que es propassa o hi ha gent que vol propassar-se o sempre, vull dir, ahir és on més es veu el masclisme, quan toques l'alcohol, la festa i la nit i en aquests ambients. I també és així un poc que formes un poc d'això. I la diferència clara està en que quan toques ja una feina en la que has estat estudiant i tot s'està formant, ja és un altre tema, és un altre punt. Toques oposicions, toques borses, toques coses ja més objectives o intenten ser més objectives en el tema de la discriminació. I ahir ja no el sents igual. Encara que per a donar classe també notes ahir la diferència entre el caràcter que té que tindre una dona donant classe i el caràcter que té que tindre un home. Però en general. I es veu molt al carrer este masclisme, no? Per exemple, tu estàs parlant de que has treballat en barres, en bars, i ahir possiblement es nota molt. Creus que això es pot d'alguna manera, no sé, creus que ve preestablert ja perquè tenim uns valors inculcats? Sí, bueno, últimament s'està fent molt el tema de crear punts violeta en les festes locals i això està superbé perquè és una manera de controlar i se intent d'abús
moltes vegades. Encara que quan estàs en la barra mai vas a poder llevar-te damunt el pesat que està dient convida'm a quina hora acabes i tot el rotllo este sense que tu vulgues que estigui ahí. Però bueno, no sé, això és l'hostaleria de la nit. Bueno, però cal canviar aquestes coses. Cal canviar. I moltes més. Perquè vosaltres, per exemple, que esteu en la docència, respecte dels alumnes i les alumnes que teniu, continueu veient aquestes diferències tan marcades entre xiquets i xiquetes? Bueno, jo, en el meu àmbit, que és filosofia, com sí que fem molts debats sobre masclisme o sí que faig molts debats sobre més este mes, sí que s'ha parlat sobre aquest tema, o sí que és més... Hi ha l'ideal este romàntic que està ahí clavat a fondo en la mentalitat dels xiquets, també. Sí, veus, clar que veus. Veus com a una xiqueta li diuen puta... No sé si es pot dir això, però en plan que la insulten i la degraden només per la manera de com vist o el que fa en comparació a la resta dels xiquets. No? Si els xiquets ho fan, són uns cracs i està superbé i són el millor. I quan ho fa una xica ja no és igual. O quan la meva nòvia s'abraça un xic, ja això ja li la tinc que muntar en classe. No m'importa ni l'ambient, perquè no està bé. Seguix estant i seguirà estant fins que no ho canviem entre tots. Sí, jo ho vaig notar quan vaig estar a Benicarló treballant, em va tocar unes hores del meu horari estar en l'ESO. I en l'ESO ho notava, però jo sempre he estat treballant en cicles que han estat sensibilitzats per el tema, no? I promoció d'igualtat de gènere, ja dius, bueno, la gent vol estudiar això perquè té un... Pues, n'hi ha un canvi tan radical en elles, quan comencen en primer, i en el mateix curs acaben i diuen hem crescut com a dones perquè s'han adonat que n'hi ha coses que hem normalitzat tant que no sabíem ni que eren xocotetes violències, no? Els micromasclismes, o no sabíem que, ostres, que això no ens tocava a nosaltres. No? I després ja quan vas a cicles d'infantil, no? Que el perfil és totalment distint, ahir el patró de l'amor romàntic, no? Que estaves dient... pues se veu. I jo pense, pues imagineu-se, nosaltres que donem en els cicles formatius que n'hi ha en el meu institut estan també molt masculinitzats. N'hi ha uns molt feminitzats i n'hi ha altres com mecànica, xapa i pintura, electricitat i electrònica, que, clar, quan entrem a les classes fent algun taller de prevenció de violència o de desmuntem l'amor romàntic, no? Se trobem en moltes situacions que de vegades... És com que no pot ser que la societat continuï en estos patrons, no? I sí, sí, i és preocupant, eh? És preocupant perquè en les aules estem veient-ho i és molt difícil de canviar. I allò que deia Marina, no? Els punts violeta, tots aquests recursos estan superbé, però les persones que anem als festivals, clar, hauríem de també tindre una educació que ve de casa, que ve de l'escola, que ve de l'àmbit de lo no formal, no? Quan anem a eixe oci educatiu, que mos eduquen per a respectar a l'altre, no? I aleshores, jo crec que ahí tenim que replantejar-se moltes coses a nivell de societat. També és veritat que pareix que això estigui canviant molt lentament, però només en aquesta conversa ja estem veient que en realitat no, que les coses passen molt a pressa i canvien molt de pressa. I això també és positiu, hem de veure també la part positiva i tot això. Ruth, tu que vens de l'àmbit d'educació no formal, creus que hi ha una diferència en l'àmbit d'educació no formal a la formal? És a dir, creus que la gent és com a que es manifesta més aixòs masclismes o aixe caràcter que tal volta a la millor en l'educació formal en classe no es veu? Pues veu menys. En l'educació no formal estem en el nostre temps lliure, no? Aleshores és com que estem més relaxats i de vegades jo crec que se mos veu un poquet el plumero. En la classe, no? En l'educació formal estem ahí un poc com que he de saber estar. També he de dir, malauradament, i jo duc pocs anys en relació a lo millor a lo que puga dur Nieves, en la que vosaltres també esteu en atenció al públic i rebeu també moltíssims,
moltíssims comentaris, no? I moltíssimes, de vegades, agressions, no? Últimament estan eixint les agressions als sanitaris. La gent que mos ve no té els mateixos valors que fa 15 anys, no? De respecte. O sigui, una persona te pot... Tu estàs fent una revisió d'examen i directament te poden tirar el, no? L'examen. Pues no estic d'acord, no? I tal. I això... fa 15 anys eren impensables. Vull dir, dies no estic d'acord, com a molt, tal... Aleshores, sí que veig diferència, sí que veig diferència. El que passa és que dins de les aules s'està destapant això, no? O sigui, ja no és ser estar en l'aula. Jo crec que l'educació també hauríem de no sols ensenyar aquests conceptes ni aquests procediments, no? Aquestes maneres de fer les coses, sinó també el saber estar en els llocs, que moltes voltes, bueno, és que en la televisió ho veiem, no? N'hi ha polítics o n'hi ha alts càrrecs que no saben estar. I això és un poc indignant. És un poc... Hauríem de treballar en això. Un altre tema que va lligat al món laboral és el de la conciliació. Com compaginar la jornada laboral en aquelles obligacions que tenim, tant en la llar com en la cura de fills i filles, de persones majors, i només important l'atenció personal, l'atenció a cadascuna de nosaltres. Malgrat els avanços de la societat i de les polítiques socials, i que aquestes tasques són responsabilitat a parts iguals dintre d'una relació, continuem vivint en ocasions, continuem veient que no és així. Què opineu del tema de la conciliació? Cregueu que els homes i les dones es fan càrrecs a parts iguals? Que cal millorar algunes cosetes? A veure, avui en dia, si no tots, molts sí que es fan càrrec de moltes coses. L'altre seria llevar-los, no? Però jo penso que encara queda molt, molt de camí, molt. Comparant-te en la meva època, doncs això, madre mia, això és molt. Entonces, nosaltres, la dona tenia casa, xiquets, marit, i quan venia la temporada de la vara, casa, xiquet, marit i vara. I si hi havia persones majors? I, bueno, també. Jo parlo perquè jo no he arribat a cuidar persones majors, però sí que també. Però jo sí que sentia dir a dones que a voltes diuen, ai, tu com pots? I la contestació d'algunes dones eren, ai, és que entre el dia i la nit no n'hi ha paret. Entonces, jo passava a voltes pel poble, a algun lloc, i a les dones, i jo també ho he fet, netejant la casa després de sopar. Si volies demà, deixar-te-ho a punt per anar-te'n a la vara. I entonces, els homes ajudaven, que diuen, entonces, a mi molt poquet, perquè el meu home, després de que treballava en el port del vidre, ell tenia 50 faenes, entonces no podies dir-li planxam si ell venia cansat o bé del port del vidre o bé d'anar-se per ahir a cobrar l'ocaso, que sabeu que cobrava l'ocaso. Entonces no li podies dir que m'ajudara perquè ell també tenia molta faena i entonces pues ho havien de fer tot. I això, però sí que n'hi ha, ui, sí que n'hi ha. Jo tinc un gendre que ajuda molt. Ell ara viu en la casa, en la meva caseta, i allí tu vas i com si no visquera ningú. I quan ell està en casa, la xiqueta, la dona no s'entera de res des que ha nascut. O sigui, i sí que n'hi ha, no n'hi ha que llevar-los del mèrit, clar. Però ha costat molt i encara falta. Encara falta. Sí, bueno, pues un poc el mateix, no? Encara falta, també penso que encara falta, però sí que és de veres que les coses han anat canviant i és molt complicat el poder accedir, realitzar-te en el teu treball, el poder anar prosperant dins d'ell, traure cursos i tal, si no, i a més tindre una família, si no n'hi ha una coordinació ahí en la parella. Vull dir, al final passa per la família, és un tema educacional, no? I en cada moment pues, tens que anar tirant per una via. Jo quan vaig tindre el primer fill, la meva filla, pues, bueno, jo en aquest moment havia acabat la residència, treballava menys i tenia el temps per a dedicar-li-lo. També és de veres que he tingut molta ajuda dels meus sogres com dels meus pares. I després, quan ja vaig començar a treballar, l'horari de 8 a 3, més les guàrdies, pues, és un horari sumament complicat per a conciliar. I en aquest moment pues, el meu home va canviar el seu, va adaptar el seu horari i ell és el que s'encarrega de, a tots, vaig tindre dos mesos després, pues, de preparar-los per al col·le, dur-los, arreglar-los, i perquè jo no estic en casa. I després al revés, per la vesprada quan jo ja estic en casa, pues, soc jo la que m'encarregue de les... I al final és un repart i no és ni esto és teu ni esto és meu, no? És
anem a fer-ho perquè la família té que ir i la marxa té que ir. I és un repart així, els deberes que pues, a millor és que les xiques tenen que anar al menjador perquè no, bueno, pues, es fa i no passa res. Després el temps que es dediques pues, té que ser un test de qualitat. I bueno, sí que es pot fer, però és difícil. I evidentment jo crec que té que anar la parella. O sigui, si home, consiga la parella, tenen que anar a la part i tindre aquest reparto de llavors. Sí, jo penso igual com Neves. A més, quan tinguem els dos membres de la parella, tenim dos horaris compatibles o incompatibles entre nosaltres, i com construïm la nostra parella i què és el que volem que isca d'ahir, no és, no? De vegades te diuen, ai, quina sort de tindre, quina sort. No, no és una qüestió de sort, no, això no és la loteria, és una qüestió de construcció. Tu què vols de la teua parella, tu què vols de la teua vida, no? I crec que això de la corresponsabilitat, ara és una paraula que s'estila molt, però realment cada un en la seva vida pues, ha de veure com se treballa això, no? Que això no és d'un dia per un altre, no? I sí que és important. Després també fer un poc la reflexió, no? I vés dir, ostres, jo he tingut que treballar, que estudiar, que no sé què, no? Clar, quan comences en la locura de les oposicions, en l'administració, això és per morir-se, vull dir que realment, i de vegades tenim que lloar, no? El contractar a altres dones que se dediquen a això per a que nosaltres puguem accedir a un lloc millor o estem més tranquil·les o estem cuidant, per exemple, si no tenim horari la nostra parella i nosaltres no tenim horari per a cuidar als nostres menors o als nostres majors, de vegades tenim que acudir a algú que cuidi els qui més estimem, no? I de vegades no cuidem aixes dones, no? I jo crec que també enguany, el Dia de les Dones, un poc volia reivindicar això, no? El treball de cures que se fa és molt important quan nosaltres, siguem homes o dones, contractem a altres dones per a que es dediquen a cuidar a qui més estimem. Llavors, tindrem que donar-les d'alta a la Seguretat Social, tindrem que donar-los un contrat, unes hores, no? Un poc, això cuidar-nos tots, no? En Parín, al principi de la xerrada, dia, jo ara voluntariat, el primer any, hi va gent que va arrencar a córrer i va dir, jo no estic de voluntària, no? Que tampoc sabem les raons, potser volien dignificar la feina i és una manera de reivindicar els seus drets, no? Però ahir sí que tindríem que fer també una reflexió, no? Perquè realment el qui sosté la vida són les dones, avui per avui, perquè o se queden en casa per a cuidar dels seus fills o se redueixen les jornades o contracten altres dones, doncs haurem de veure això com ho fem, no? Perquè realment és qui estem duent la vida, no? Dia a dia. Bueno, en el meu cas, jo... En el meu context, en general, és més o menys el mateix que alrededor de la meva família, més o menys, el càrrec de la cura, al final, és de les dones. Però, clar, jo no tinc família, no tinc que cuidar ni a fills, ni tinc, per sort, persones majors que necessiten de la meva ajuda a aquest nivell. Aleshores... Sí que penso que és una corresponsabilitat, òbviament, i és qüestió de treballar això, que no és que t'ajuden, és corresponsabilitat, que és dels dos. Sí, és un poble que diuen Nieves que té que eixir sí. i té que eixir entre... Sí, entre és que tindre el teu model de família i des de la base... Clar. I exercir la paternitat i la maternitat al mateix nivell. A vegades no és el home o dona, no? Si no és qui està en casa. No, si està en casa, o qui pot adaptar-se per a poder estar. Clar. També fa molt l'època que hem viscut, perquè la meva època, al meu home li agradava molt el peix i li agradava anar a la pescateria i veure el peix i comprar-se. De fet, si anàvem a València, sempre anàvem al Mercat Central i entonces ell... Si algun dia no tenia faena, jo anava a la vara o després estava treballant i anava a la pescateria a comprar-se el peix, la gent, els homes, més que res, «Xe, Vicent, què tens a la dona malalta que t'ha comprat?» S'estranyava, no? Jo vinc a comprar. Ell, perquè li agradava, però això li ho diuen a un altre i ja no va més.
M'entens? O si ven a un home comprant, li llaman l'atenció. Jo, a veure, parlo ara d'on tenien, un cunyat meu on tenien, que si la meva germana estava malalta, ell netejava a casa, però tancava la porta amb clau. O sea, per assegurar-se de que no hi havia. Clar, perquè és que ens dient, mira, ja. I entonces, poca voluntat que tenien. I dius això i fa molt, molt. Afortunadament tot això ha canviat, hi ha camí per fer, hi ha camí per recórrer, però... I va bé, i el concepte que en principi era el meu home m'ajuda, i aquest concepte pareix que ja s'ha acabat, eh? En casa compartim. També fa molt el tipus de faena que tinga l'home i que tinga la dona, també fa molt. Pues això, per turnos o per lo que siga, això també fa. I el tema, ja dic, el tema de que a mi el meu home m'ajuda, això ja... La gent com jo encara ho diu, però no, ja ha acabat molt, ja s'ha acabat molt. I la gent jove que li queda gravat a foc a vegades, és com que ve de darrere i és com que ho interioritzem, i de vegades pense que, he escoltat molt, a dir a molta gent, jo és que ajude la meva parella en les tasques de la llar. Sí. Clar, sí, però no és ajudar, hem de compartir aquestes tasques i crec que això també hem d'educar el vocabulari. I també vull dir que jo a vegades estem en la caseta o en casa on sigui, hem acabat dinant i el meu gendre s'alça i es posa a llevar la taula i a mi me se posa un nugaí, eh? I estic patint i tira a alçar-me la meva filla, mama, no t'alces. I ho patix perquè ho lleva ell. Perquè no, ho tenim molt interioritzat, el que tot això. Claro, ho tenim ahir dins, que la feina de casa és per nosaltres. I també hi ha feina que crec que no es veu, no? Una cosa és que fregues, que escures, que te dediques a la roba, però i pensar en què anem a sopar? I pensar en què tinc que comprar per anar a sopar? Això és una altra. Claro, en moltes parelles, no? És com jo, el que deia Dani, no? Jo ajude, no? I dius, ajudes què és? Que la teua parella té que dir... posa la llavora, claro. O té que fer la llista primera. Això no és corresponsabilitat, això no és... també el pensar tots aquests processos, el... Ah, bueno, és que obric la nevera i no n'hi ha res. Què faig de sopar, no? I en seguida, majoritàriament... Una altra cosa també és que quan has tingut els xiquets xicotets, l'encarregada d'anar a reunions d'escola ha sigut la dona. Sempre, Ha sigut la dona. Perquè damunt, si algun dia anava el meu home i jo no m'enterava de res, pues anava jo, i la majoria de reunions d'escola tot eren dones, els homes no anaven. Sí, perquè la criança dels fills i de les filles ha estat un rol que hem assumit les dones. I que de vegades no hem deixat que ells l'assumisquen. No? Vull dir que també n'hi ha moltes dones, no?, que encara inutilitzen molt les seues parelles, no? I és de, no, és que ell no sap fer-ho, és que és millor que ho faig jo, és que jo crec que... Per això és important que tot el món tinguem aquesta educació, no? Sí. Perquè costa, claro, en Paríndia, a mi se me fa un nuc. És que, clar, és el que m'ha après. I és que tenim encara clavat de dir, mentre ho mane vaig, ho faig. Sí. Mentre ho mane vaig, ho faig jo. I la dona és la que ho fa. És de construir un poc la càrrega mental de responsabilitat de tot. Claro. Bueno, va, i per últim ja, per tancar la tertúlia, anem a donar una ullada al futur. I bueno, és clar que la societat ha avançat, que cadascuna de vosaltres li ha tocat viure una etapa diferent, però que avui, dones diferents d'edats esteu així reunides i bueno, en la mateixa taula, parlant dels mateixos temes, i que crec que això han eixit moltes cosetes que cal tancar, no? I cal puntualitzar de cara al futur què és el que... Què és el que volem o què és el que pensem? Bueno, quina direcció creu que avança la societat? Cap a quina direcció? Quins són els avanços més importants que hem vist? I què ens queda per fer? Un poc, són unes preguntes que llancem per encetar aquest tema. Pues, res, jo pense que anem, ja ho ha dit antes, anem per bon camí, però pense que encara ens falta molt. I també pense que tot això va tenir molt lligada a l'educació, que hagin rebut cada persona. Pareix ser que ara la gent és més, estudia més i té les idees més obertes que antes. Antes es queda tot molt tancat i molt criticat. Es queda amunt, el criticaven. I pense, pues, això, que falta molt per recórrer, però que a poquet anirem aconseguint cosetes.
I pense també, perquè hi ha qui diu que la gent d'avui està molt bé, doncs quan més bé estiga la gent jove, més bé estaré més vells. És una miqueta egoista, però això... Sí, pues lo mateix. Pense que ens queda per aconseguir la igualtat. Això, però es tracta d'educar, no? Jo crec que la base està ahí, en el que han dit, des de les famílies, des de les escoles, des de, en educar en igualtat i que siga algo tan normal, els estereotipos anant deixant-los de costat, no? I que la normalitat siga... No fer diferències de cada tipus, des de que són xocotets, perquè al final la base està ahí, no? Des de que són xocotets, anar creixent en algo que té que ser lo normal, que és que són iguals, no? I ens tracten igual. Entonces, això farà que poquet a poquet pues, les coses vagin canviant, perquè s'han posat a pensar, no? En lo que, com ha avançat i sí que és de veres és que han hagut molts canvis, però ara el que queda té que anar ahí, claro. Per a que acabi de ser una situació ideal. Pues jo, la veritat és que ho és difícil. sí que és cert que s'ha avançat molt, no? I ara un poc. En totes les anècdotes que ens ha contat en Parín, és cert que han passat els anys i les dones hem recuperat una part important, no? de les àrees de la societat. Però sí que l'educació jo crec que és la base, no? Perquè tots passem per un sistema educatiu i el sistema educatiu hauríem de també replantejar-se-lo, veure també el llenguatge que deia abans Dani, no? Sí, el llenguatge i les maneres de donar-nos altres, de veure com reflexem la història en els llibres de text, si és que utilitzem llibres de text, no? Com està visibilitzat també les dones i el seu paper en el sistema educatiu. No? No, jo no recordo moltes de les dones destacables i m'he enterat en més de 40 anys que tinc i dius, ah, sí, en sèrio? La primera dona que va fer això va ser... I és un poc com, per què no m'ho han ensenyat? No? I jo crec que és tant el canvi que hem de fer, no? Igual com... Jo ho resumiria en una paraula, el respecte, no? El respecte, perquè si jo respecte el que tinc al costat, independentment de que siga dona o que siga home, que se senta dona, vull dir, crec que la societat cada vegada és més diversa i hem de adaptar-se a aquesta diversitat des del respecte. Des del respecte, la calma i el poder pues conviure tots junts, no? Independentment també de quina siga la nostra ideologia, no? El que passa és que de vegades les ideologies van en contra, no? dels drets, no? De les persones. Aleshores, jo em quedaria en la paraula respecte. Sobretot per educar, per a ser lliures. Si és i te senques, com te senques. No? Sí, penso més o menys el mateix. I al final l'educació és l'eina per a deconstruir el masclisme este social que tinguem arraigat i que necessitem un poc també el que dia de un poc de unió també, no? per a destruir aquests discursos d'odi que hi ha inclús dins del mateix feminisme i buscar aquesta lluita que ens fa avançar i no quedar-nos estancats. Jo penso que, simplement per incloure alguna coseta, penso que està molt bé celebrar el Dia de la Dona, reivindicar-lo, és evident que hi ha que reivindicar-lo, però crec que també hi ha que reivindicar cada dia aquests drets i després reivindicar-nos per a nosaltres mateixa, començant per una mateixa i continuant per expandir-ho a la societat, no? I un poquet, no sé, Inés, si vols añadir qualsevol cosa. Sí, jo m'he quedat en dos conceptes que heu llançat al final, que és l'educació en igualtat, el respecte i l'educar per a ser lliures. I el de construir. Sí. Vale. Pues si voleu añadir alguna coseta més? No? Donem per tancada la tertúlia d'avui. Jo, tant a nivell personal com del meu equip, vull donar-vos les gràcies a les quatre perquè quan vos hem fet la proposta ens heu dit en seguida que sí i sense vosaltres això no hauria sigut possible. I per dedicar-nos el vostre temps, moltíssimes gràcies a les quatre.
Gràcies per convidar-nos. Gràcies a vosaltres. Bueno, no volem oblidar-nos de l'equip tècnic que tenim ahí darrere amagat, val, que estan fent possible això. Gràcies a gent de comarques i com ha dit Inés, als companys i al gran equip que avui en dia pues, tenim. Gràcies, bona vesprada a tots i ens vegem en la pròxima. Gràcies.